A Calvià, un grup d'amics aficionats al camp han decidit recuperar les tradicions dels seus predins. Junts s'han posat mans a fer feina per tornar a muntar un carro de garbejar i així treballar al camp com ho feien antigament. Encara que no gens senzill, ells gaudeixen recordant la feina que es feia al camp quan eren petits. Recuperar, conservar i donar a conèixer les tradicions d'abans. Això és el que fan un grup d'amics de Calvià, amants de les feines i costums que es feien temps enrere al camp mallorquí. Un bon mul, preparat amb els seus guarniments, la màquina de sellar i el carro de llerbejar són els estris emprats per desenvolupar la tasca. Bueno, mira, una hora baixa, amb un parell de companyeros, un parell, no, bastants, que som un poc enamorats del camp, que ens agrada això, que ho feim per voluntat pròpia, perquè si m'ho mandassin no ho farien, perquè això per un que li manda no ho fa, i han decidit pues, que les tradicions nostres, el que feien els nostres padrins, de més de vells, la gent de més enrere, pues, recuperar-ho una mica. I, bueno, hem tret la màquina de sellar, hem tret el mul, hem menjat, ho hem preparat i aquí estem. Ara hem començat a sellar i ara anirem llerbejant. Sellada i llerbejada. A l'Antilla jo he vingut a donar una mà, a fer 4 llarbes i he fet el que he sabut i diuen qui fa el que sap no està obligat a més. He colcat damunt la visti i anava passant la paia per enrere, però me venia just a contar-me. En so troc que se movia molt. Home, no ho tenim per mà. No ho tenim per mà. Si venguessin aquests selladors antics, que eren mestres de bon de veres, dirien aquí fan rialles. Però ja t'he dit que el manco feim el que sabem i la idea és que no se perdi la tradició. Jo quan era el lot amb mon pare ho fèiem en això, pues, m'ha convidat i he vengut i la veritat que he recordat aquell temps de penúries, però no hi havia res més, era el que feia i la gent passava gust i era saludable, més que ara, per jo. I és una cosa que, bueno, he disfrutat molt. No espero que no torni, això, perquè era bastant feixuc. Nosaltres primer feien garbes de matins, que és a la mida, més o menys, eren 10 cadeons, que veien a 100 garbes, i després venia un home i enganxàvem el mul i mos paràvem a sellar fins a la 1. 7 o 8 anys ja anava a fer garbes. I a 10 anys, això, 11, pues ja vaig pujar damunt la màquina. No, era un pastor que primer estava marcat i em pare me deia, vinga, puja i proveu. Feia 2 voltes i provava, no m'anava gent bé, però anava fent i normalment m'anava al mul. I, bueno, ho vaig fer bastant d'anys. Després ja van venir les altres màquines i ja tot això se va. Nosaltres en tenim una màquina d'aquesta, igual. També nosaltres hem vingut a una edat, un temps que tampoc no ho hem fet molt, no és una cosa que no l'hem fet cada dia i recordam una mica el que feien els padrins i el que fem i ho recordam i intentam posar en marxa coses que ens surten millor, altres no tant. Per sellar amb una màquina, el trispal havia d'estar en condicions, havia d'estar pla, no hi havia de pedres. Nosaltres aquí vam fet amb un tractor, hi ha pedres, hi ha sol, la màquina s'adreça, nosaltres no, però bé, és un poc la festa. Home, les garbes, ja t'he dit, no és una cosa que tinguem per mà i que quedi ben estreta, no ho sé si qualcuna se desfarà, quan la carreguin. Però bé, si se desfà, se tornarà a fermar. Les coses antes se feien així. Era així, no hi havia el que hi ha avui en dia. Avui en dia els al·lots veuen això i no sé què pensaran, però aquesta gent està... Però, clar, són una altra època i els al·lots no... M'hauria agradat que ho haguessin vist, no, perquè és de veure això. I és molt agradable, la gent cantava, suava, però el camp era una feina sana, no és com ara, no... Tot érem la gent d'estem del batre, tothom batia el seu puesto i se provaven qui deixava el cementer més ben segat, les gavelles millor ben tirades, hi havia com un pot de prestigi, no? Els qui sabia fer les feines millors, era molt guapo. Jo he disfrutat molt.
A saber fer el que feien els antics no anar enrere, és avançar. No, ara fora sense bromes, és avançar. Si un dia s'atura una màquina, almenys nosaltres d'aquesta manera ho sabrem fer. Almenys sabrem com ho hem de compondre. Llavors ja veurem si ho volen fer o no ho volen fer. Però ho sabrem fer. Per avui ja s'ha llevat el jornal. Tan sols resta deixar les llarbes de Montsera per batre la setmana vinent.